Fa 30 anys de la creació d'UNIMED. Fa 30 anys que el professor Franco Rizzi va tenir la iniciativa de cercar un punt de trobada de les universitats de la Mediterrània. I avui celebrem, doncs, aquest feliç esdeveniment. La Mediterrània ha estat crisol de cultures, d'intercanvi de coneixement, de persones, de mercaderies, d'idees, de cultures, de projectes. I, per tant, que en aquest intercanvi que la Mediterrània ha generat i visquin les universitats que vivim a la Mediterrània, no només és una gran iniciativa, sinó que també és estrictament necessari. Per tant, la Universitat de Barcelona, que fou fundadora d'UNIMED, se sent orgullosa de pertànyer en aquest moviment i avui, 30 anys després d'aquesta iniciativa, ens felicitem tots plegats per la bona salut, la marxa i el procés d'UNIMED. Des de la Universitat de Barcelona volem desitjar feliç aniversari a UNIMED i seguirem treballant colze a colze per fer una Mediterrània més diversa, més unida, més universitària i més culta. Gràcies.